Majestats, vos agraïm les vostres paraules i, tal com ha dit l'alcalde de la ciutat, esperem que pugueu visitar les cases de totes les xiquetes i els xiquets valencians que vos esperen esta nit amb l'expectació pròpia de la nit de Reis. Des d'este moment, com sempre, la ciutat queda a la vostra disposició per a qualsevol cosa que pugueu necessitar en la vostra tasca d'omplir els cors de les valencianes i valencians de renovada il·lusió. Així teniu els representants de la ciutat que obrin les portes de nou un any més a la màgia que ens dugueu cada 5 de gener. No vos entretenim més, majestats. La ciutat és vostra. Moltes gràcies.